Aquest Mercedes SSK és de l'any 1932. Es tracta d'una autèntica joia de col·leccionista i fins ara, si s'avariava, era difícil de reparar. Però tot això ha canviat gràcies al taller de Mercedes clàssics i antics que ha posat en marxa Autolica. Valorem no positiu, molt positivament, perquè fins ara estaven bastant abandonats. I ara tenim un lloc de referència que, a més, per nosaltres és la marca i la garantia de que ells porten des de l'any 32 cuidant-se d'aquests cotxes, per tant, segur que ho faran bé. Aquest taller no només és el primer centre on es reparen exclusivament clàssics de la marca de cotxes Alemanya, sinó que també suposa la recuperació del nom Automóviles Fernández, que havia desaparegut quan el concessionari va fusionar-se amb Autolica. Seguint el fil d'aquesta cuidado de la història que té Mercedes, nosaltres com a concessionaris hem fet el que estava a la nostra mà, que era donar un servei de postventa exclusiu per vehicles clàssics i antics de Mercedes, aprofitant tot allò que estava a les nostres mans i que no pot tenir ningú més que un concessionari que ho és des de fa 70 anys. Però el Mercedes-Benz Centre Barcelona no només reparen vehicles. Els clients que vulguin conèixer una mica més el passat de la marca també ho podran fer amb el recull de documents històrics que hi ha en aquesta sala.